Bé, doncs seguim endavant a continuació amb la intervenció d'en Xavier Bernadí, qui actualment és director de l'Oficina per al Desenvolupament de l'Autogovern del Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya i també és professor associat de Dret Administratiu de la Universitat Pompeu Fabra. Precisament per aquesta doble condició crec que és el ponent idoni per poder parlar sobre l'impacte d'aquesta nova llei que estem analitzant en el sistema de distribució de competències, per veure quina és la relació entre la llei catalana i la llei bàsica, per veure com es complementen, com es coordinen aquestes dues normes, però també des d'un coneixement específic que té en Xavier Bernadí del dret i el principi de transparència, del dret d'accés, aspectes sobre els que ha treballat i ha publicat en el passat abastament. Bé, sense més introducció, doncs ja cedeixo la paraula a en Xavier. Agrair-li la seva assistència. Molt bé, moltes gràcies. Que consta el meu agraïment als organitzadors i la felicitació per l'organització d'aquesta jornada a Barcelona i descentralitzada també a Lleida i Girona. I comentar-los al fil de la presentació que l'objecte de la meva intervenció en principi és doble. D'una banda, pensava fer una referència al marc legal a l'estat espanyol sobre la regulació de la transparència, el bon govern i la bona administració, centrant-me en l'evolució i les característiques d'aquest marc legal, per posteriorment en un segon moment fer una anàlisi comparada una de les principals solucions que presenta aquest marc legal i en particular la llei estatal 19-2013 i les altres lleis autonòmiques que s'han aprovat durant aquests darrers anys. Doncs bé, sense més dilacions, enceto aquest primer punt relatiu al marc legal i a l'evolució i a les característiques del marc legal, tot assenyalant que encara que sigui simplificant una mica o molt, jo diria que el procés de construcció del dret d'accés a la informació pública i als drets de bon govern i bona administració entre nosaltres es podria dir, com assenyalava, a grans trets, que ha passat per tres fases diferenciades. Una primera, que crec que es pot sostenir que aquests drets simplement no existien, d'inexistència d'aquests drets. Una segona fase de construcció, d'afirmació progressiva d'aquests drets d'accés a la informació pública i bon govern. I finalment, en la que ens trobem ara, una etapa de consagració legislativa expressa. Vaig de pressa en aquest punt perquè em referiré a continuació a un marc, a una evolució que tots vostès coneixen en major o menor profunditat, començant per aquesta primera fase de la inexistència d'aquests drets, una fase molt llarga que comença amb la Constitució de 1978 i arriba pràcticament a l'any 2000. Vostès saben que la Constitució espanyola recull clàusules típiques de l'Estat social i democràtic de dret, com ara el principi democràtic, la llibertat informativa, l'article 20, el dret fonamental a participar en els assumptes públics, l'article 23, i a l'article 103, el caràcter servicial de l'administració pública, el principi d'eficàcia i el ple sotmetiment a la llei i al dret. Amb aquestes clàusules, amb aquest bagatge, amb aquest enfocament constitucional, bé podrien haver anat acompanyades de la consagració constitucional dels drets d'accés a la informació pública o del dret dels ciutadans a un bon govern, com s'ha fet amb altres constitucions. La qüestió és que no va ser així. A diferència d'altres constitucions, a diferència del consens que s'ha anat construint tant a Europa com als Estats Units sobre el caràcter fonamental del dret d'accés a la informació pública, la Constitució espanyola no consagra ni el dret d'accés a la informació pública ni tampoc el dret a un bon govern. Com saben tots vostès, únicament l'article 105 a la lletra B de la Constitució espanyola encarrega al legislador ordinari, en principi, que reguli l'accés dels ciutadans als arxius i als registres administratius, salvant la seguretat i la defensa de l'Estat, la indagació dels delictes i la intimitat de les persones. Aquest dèficit constitucional, aquesta manca de reconeixement d'aquests drets, tampoc no va ser compensat pel legislador orgànic o ordinari, a diferència del que va ocórrer amb el dret, i el contrast és significatiu, em sembla, al contrari del que va ocórrer amb el dret a la protecció de dades personals, que com saben vostès la Constitució tampoc no explicita, però en canvi va ser desenvolupat per llei orgànica, d'alguna manera fent un reconeixement implícit del seu caràcter de dret fonamental i posteriorment va ser deduït per part del Tribunal
constitucional. El legislador tenia aquest encàrrec, però li va fer una mica de mandra, perquè, de fet, fins l'any 1992, amb la llei 30 de 1992, no es posa a regular d'alguna manera directa i general el dret d'accés a la informació pública. I la llei 30 de 1992, efectivament, tot i que va ser força discutida, incorpora com a novetat positiva, com recordaran, un catàleg de drets dels ciutadans, l'article 35, algú deia que era màrqueting, altres hi van veure la llavor o el principi de la bona administració, d'un canvi amb la lògica de les relacions entre ciutadans i administracions. I dins d'aquest catàleg, com saben, també va consagrar i després desenvolupar l'article 35H el dret d'accés als arxius i registres. Tanmateix, i no és cap novetat, la regulació que es fa d'aquest dret a l'article 37, que és un dels articles o l'article més llarg de la llei 3092, que avui en dia ha quedat pràcticament buit de contingut i substituït per la llei de transparència estatal, aquesta regulació no estava tan orientada a garantir la virtualitat d'aquest dret, sinó bàsicament a impedir-la o a dificultar-la al màxim. I la prova, diria, és que tots els que hem treballat a l'administració, el dret d'accés dels ciutadans, fins fa molts pocs dies, no ens ha importunat excessivament. Disposàvem de molts elements per sortir-nos per una via o per una altra. Per tant, repeteixo, es pot dir que en aquesta primera fase aquests drets són drets inexistents. I tant és així que els requeriments de la normativa europea en matèria d'accés a la informació pública ambiental no poden ser respostos per aquest marc tan estret, tan restrictiu, i s'ha de dictar, com saben, una llei específica, la 38-95, substituïda per la 27-2006, per garantir el dret dels ciutadans a l'accés a la informació ambiental. Segona fase, afirmació i construcció progressiva d'aquests drets. Aquesta situació que els explicava comença a canviar amb el canvi de segle i de mil·lenni. És veritat que no hi ha regulacions completes de la transparència, l'accés a la informació o el bon govern, però sí que comencen a aparèixer consagrats com a principis, hi ha referències, hi ha petites regulacions. Cal recordar que la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, que es presenta inicialment l'any 2000, ja regula dins de l'àmbit de ciutadania, article 41, dret fonamental a la bona administració, article 42, dret fonamental a l'accés a la informació pública. Amb aquest bagatge, amb aquestes bases, cal destacar la llei 11-2007 d'accés electrònic dels ciutadans als serveis públics, que consagra el principi de transparència i l'ús intensiu dels mitjans electrònics per facilitar les relacions ciutadans-administracions, o la llei 37-2007 sobre la reutilització de la informació del sector públic, que també apunta cap a aquest canvi, cap a aquestes noves relacions col·laboratives entre Estat i societat. Dins de l'àmbit autonòmic, destacaria algunes previsions dels estatuts anomenats de segona generació. Per exemple, s'aprova en l'any 2006-2007, tota aquesta consciència ja ha anat avançant bastant, i en el cas de l'Estatut català, l'article 30 consagra el dret d'accés als serveis públics i a una bona administració. A l'article 71, s'hi ha referit abans el professor Bassols, assenyala que l'administració de la Generalitat, d'acord amb el principi de transparència, ha de fer pública la informació necessària perquè els ciutadans en puguem avaluar la seva gestió. Passa el mateix amb l'Estatut andalús, que va ser menys impugnat però s'assemblava força a l'anterior, article 31, buena administración, explicant quins continguts s'entenien aquí dins. I així mateix, abans i després d'aquests estatuts de segona generació, el legislador ordinari també va anar construint, posant elements per la virtualitat d'aquests drets. Em refereixo, per exemple, a lleis com la 10-2011 d'arxius i documents, força innovadors en la seva matèria, per bé que constrenyida per la legislació bàsica, o a les lleis 26-2010 o 29-2010. Règim jurídic i procediment de les administracions públiques de Catalunya, ús de mitjans electrònics en el sector públic. Arribem així a la tercera etapa, que és la que entenc que ens interessa més, però pensava que era convenient veure aquest retard que portem, aquestes dificultats que han envoltat el reconeixement d'aquests drets. Aquest procés de construcció progressiva es dona en paral·lel amb una presa de consciència, jo diria a nivell global o mundial, de la importància d'aquests drets, consciència que s'incrementa pels successius casos de corrupció o de comportaments desviats i el desprestigi i el deteriorament de les nostres institucions públiques amb la conseqüent pèrdua de confiança de la ciutadania.
I en la segona, dècada d'aquest segle, és a dir, a partir de del 2010 en endavant, parlem de fa molts pocs dies, per dir-ho així, es generalitza una cursa a tot l'estat espanyol per aprovar lleis de transparència, bon govern i bona administració. Dins d'aquesta darrera etapa destaca, lògicament, pel seu caràcter general i perquè té caràcter bàsic i, per tant, és aplicable a totes les administracions públiques, la llei 19-2013 de 9 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern. No obstant i això, per ser justos, cal recordar que abans de l'aprovació d'aquesta llei algunes comunitats autònomes ja s'hi havien anticipat. Cas de Galícia, llei 4-2011 de transparència, Illes Balears, llei 4-2011 de bona administració i bon govern, Navarra, llei 11-2012, transparència i govern obert, Extremadura, llei 4-2013, d'obert obert. I fixin-se que els termes que utilitzen són diferents. Una és transparència, altres govern obert, hi ha una certa indecisió en les denominacions i també en els continguts. Quatre lleis autonòmiques, per tant, abans que s'aprovés la llei estatal. Així mateix, després de l'aprovació d'aquesta llei, durant l'any 2014 s'aproven fins a 5 lleis autonòmiques més. Per ordre cronològic, Andalusia, llei 1-2014 de transparència pública, La Rioja, llei 3-2014 de transparència i bon govern, Múrcia, llei 12-2014 de transparència i participació ciutadana, Canàries, llei 12-2014, transparència i accés a informació pública i la que ens importa més, per raons òbvies, a Catalunya la llei 19-2014 de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Finalment, en diverses comunitats autònomes ja s'estan tramitant avantprojectes o projectes de llei, cas de, no els llegiré els títols, però sí que voldria insistir en que algunes esmenten participació, altres esmenten bon govern, no hi ha una coincidència, per tant, total, tot i que totes elles regulen l'element transparència. Transparència i accés a la informació pública. Estan tramitant actualment normes en aquest àmbit: Aragó, Castella i Lleó, Castella-La Manxa, Comunitat Valenciana, País Basc i Principat d'Astúries. Quines característiques generals podem extreure d'aquesta normativa, d'aquest moviment cap a la transparència? Doncs, en primer lloc, aquest, que s'ha generalitzat la legislació en matèria de transparència a tot l'Estat. I aquesta generalització, lògicament, dona una actualitat, fins i tot potser una certa moda, aquesta qüestió, moda que és positiva, perquè ens obliga a reflexionar sobre totes aquestes qüestions finalment, i que expliquen l'èxit que tenen i l'encert d'organitzar jornades com aquestes. En conclusió, per tant, a més de legislador bàsic estatal, pràcticament totes les lleis tenen, totes les comunitats autònomes tenen o tindran aviat lleis de transparència. Com els deia, totes aquestes lleis regulen la transparència i l'accés a la informació pública. A partir d'aquí les diferències són importants en el sentit de si regulen o no el bon govern, la bona administració o el govern obert i quins continguts atribueixen aquests conceptes. Conceptes que tenen uns perfils jurídics que s'aproporen una mica. En segons quin cas, alguns d'ells estan exportats de l'àmbit de la gestió pública o de la ciència de l'administració en general. Un altre tret que cal destacar és que totes aquestes lleis presenten característiques i solucions comunes o molt homologables, la qual cosa és normal perquè es dicten en un moment en què ja s'han dictat per arreu força lleis de transparència i són bastant clares les solucions que hi ha a nivell internacional. Però al costat d'aquestes solucions comunes també hi ha regulacions sensiblement diferents. I vostè ens dirà, bueno, això és normal, això és l'autonomia, el legislador bàsic aprova unes normes i les comunitats autònomes doncs, les despleguen cap a una banda o cap a l'altra. I efectivament és així. El que passa és que aquestes regulacions diferents a vegades no és únicament entre lleis autonòmiques, sinó entre aquestes i la llei estatal, que com recordo té caràcter bàsic. I quan dic que són diferències no em refereixo que les lleis autonòmiques o la catalana hagin desenvolupat o hagin regulat més matèries o més qüestions o hagin concretat. No em refereixo al desenvolupament normatiu normal. Em refereixo a que hi ha bastants supòsits en què la llei estatal i les lleis autonòmiques, en particular la catalana, regulen una mateixa qüestió de forma diferent. De forma diferent i fins i tot contradictòria.
La qual cosa no els avorriré gaire, perquè sé que molts de vostès no són juristes i potser el tema no els importa gaire, però jurídicament, institucionalment, això és un problema relativament greu en termes de seguretat jurídica i en termes d'aplicació de la norma. Vagi per endavant que hi ha diferències, per exemple, en l'àmbit subjectiu d'aplicació, en l'àmbit de la publicitat activa, del reconeixement del dret, dels límits i les causes d'inadmissió de sol·licituds, del procediment, de les garanties. Algunes d'aquestes diferències s'han d'entendre legítimes, perquè la pròpia llei estatal crida o habilita les lleis autonòmiques perquè afegeixin més obligacions o nous continguts. Però en d'altres casos, com els deia, les solucions xoquen. No està clar que hi hagi aquesta possibilitat de fer aquest tipus de desplegament. La pregunta fonamental que ens hem de fer en aquest cas és si, quan el legislador bàsic regula drets dels ciutadans, els legisladors autonòmics poden, el que es diu, millorar aquests drets. O no poden fer això. I és un dilema bastant empipador, perquè si no ho poden fer, això porta un tema, jo diria que poc estudiat, que és que el legislador bàsic estableix una doctrina o una regulació o una disciplina molt conservadora. Si establim uns límits i les comunitats autònomes no els poden suavitzar o flexibilitzar, el legislador bàsic no està protegint més els ciutadans, està protegint més l'administració, per dir-ho d'aquesta manera. D'acord? I d'altra banda, si les comunitats autònomes poden millorar la regulació bàsica, aquí entrem també en un àmbit d'incerteses bastant important. Algú diria, imagina't que el legislador bàsic aposta pel silenci negatiu i el legislador autonòmic aposta pel silenci positiu. Un primer raonament és dir, home, el silenci positiu és més favorable als ciutadans i per tant això és legítim. Passa que jo crec que ens hem de preguntar si el silenci positiu és més favorable per a tots els ciutadans. Ho és pel que demana la informació, però si aquesta informació conté dades que afecten la intimitat d'altres persones o afecten interessos públics, això és més favorable al ciutadà? Pot ser més favorable a un ciutadà i més desfavorable a un altre. En qualsevol cas, si les comunitats autònomes poden, com dic, millorar i fins i tot contradir les... Faig un incís, ell m'ha presentat com a director de l'Oficina pel Desenvolupament de l'Autogovern, vostès diran que aquest senyor està defensant aquí que el legislador català no té competències en aquest àmbit. No dic això, el que dic és que hi ha un debat jurídic important avui en aquest àmbit dels drets dels ciutadans, quin és l'encaix que han de tenir la legislació bàsica i la legislació autonòmica, i que això pot produir problemes d'interpretació. Dit ràpidament, la llei estatal és una llei que cal saludar, que és important, que estableix exigències, però és una llei molt més modesta o molt menys exigent que la llei catalana. I la llei catalana és molt exigent amb l'administració pública, amb tot el sector públic en particular, però aleshores el que em plantejo jo és que arribarem a moments de conflicte en els quals a l'hora d'aplicar una solució, és a dir, el que em plantejo jo és quan un responsable públic tingui un problema amb una sol·licitud d'accés a la informació, el seu assessor jurídic, que per descomptat serà molt bo, quan li pregunti li dirà i això com ho haig de resoldre? I dirà, segons la llei catalana ho has de resoldre així. I dirà, aquesta solució no m'agrada gaire, en tens una altra? Bueno, en tinc una altra, que és l'estatal, que és bàsica, i no s'aplica la bàsica. Ho deixo així. Esperem que tothom faci una aplicació patriòtica, per dir-ho així, de la legislació catalana, passi el que passi. Però sí que és una qüestió que em sembla que no convé tapar. Ha anat així, l'Estat disposa de 3 mesos per impugnar la llei catalana, n'han passat 2, de moment no hi ha notícies d'impugnació, potser pensen que ja ens espavilarem, ja ens arreglarem, però veurem. Una altra qüestió que els volia plantejar és si aquesta regulació de la transparència a l'Estat espanyol s'hi arriba tard. I la resposta és que no arriba tard. Arriba molt tard, però molt tard.
I això, suposo que s'explica, malauradament, hi ha la doctrina destacat que hi ha un vincle directe entre la regulació, la transparència i la fortalesa de la democràcia en cada país, i a partir d'aquí podem començar a treure conclusions. No vull dir que Espanya no estigués lògicament en un estat democràtic, que ho està, però sí que és veritat que tenim una cultura democràtica feble, que s'explica per raons històriques, perquè per desgràcia hem hagut de patir durant molts anys règims autoritaris o dictatorials que han afavorit una tendència a l'administració, a l'opacitat i a la imposició per sobre dels ciutadans. Fixi-se que abans de l'aprovació d'aquesta legislació en el marc estatal hi ha hagut ni més ni menys que tres onades mundials de legislació de transparència. Una primera dels països pioners, bàsicament països nòrdics i països de l'àmbit anglosaxó, una primera a Suècia de l'any 1766, que és la primera que hi ha. Saltem després a països com Finlàndia, 1951, Dinamarca, 1970, Estats Units, 1966, Canadà, 82. Del 70 als 90 hi ha la segona onada, països de l'Europa Occidental, França, el 78, països que no ens passaven per davant, Grècia, 1986, Itàlia, 1990, Portugal, 1993. I dels 90 fins a la primera dècada del segle XXI hi ha una explosió, una eclosió mundial de lleis de transparència que fa que n'hi hagi pràcticament a tots els països més o menys civilitzats. Per tant, quan l'Estat espanyol aprova la llei de transparència, aquesta llei té el número 99 o 100. Ens han passat gairebé 100 països al davant, alguns amb molts anys d'experiència. La qüestió, com a tercera característica, és que, tot i aquesta experiència internacional, per nosaltres la legislació de transparència és força novedosa. És força novedosa, com els he dit, és força o molt exigent amb l'administració pública, conté un nombre de solucions força indeterminades, de difícil interpretació, i requereix, i ja comença a ser objecte, d'un desplegament reglamentari, ja sigui institucional, ja sigui substantiu. Fixin-se si és tan exigent que totes aquestes normes han sortit amb una vigència no immediata, sinó diferida, per deixar-nos temps, els que estem al sector públic, de pensar com ens ho farem i crear portals i registres de grups d'interès i adequant internament l'organització i els procediments. Fet aquesta presentació, faré unes pinzellades, com deia, com a segona part de la intervenció, contrastant algunes de les solucions bàsiques, lògicament serà una mica vista d'ocell, amb traç gruixut, per veure com aquestes lleis estatals i autonòmiques han enfocat en aquesta qüestió. A l'àmbit subjectiu no m'hi referiré gaire perquè hi ha hagut algunes al·lusions. Cal dir que a totes aquestes lleis estatal i autonòmiques l'àmbit subjectiu d'aplicació és ample, o més ben dit, és amplíssim. És un àmbit subjectiu, fins i tot diria, desacostumat amb lleis dins del dret administratiu, que es tiri tant, que hi arribi, com s'ha dit, fins a partits polítics, organitzacions empresarials i sindicals, associacions i fundacions, qualsevol persona que d'alguna manera tingui, exerceixi potestats o funcions públiques o bé rebi fons públics. Aquesta seria una mica la idea bàsica. La qüestió és que hi ha diferències també entre aquestes regulacions i també hi ha algunes dificultats interpretatives a les quals no hi entro. Pel que fa a la primera pota de la transparència, em refereixo a la publicitat activa, aquesta obligació que tindrem ara de publicar d'ofici sense que ningú ens ho demani tota aquella informació que es considera d'interès públic, hi ha també aquí una gran coincidència en el principi general, que no és altre que fem, com acostumo a dir, un striptease o gairebé un nu integral i publiquem a internet de forma clara, ordenada, comprensible, reutilitzable, és a dir, amb una gran qualitat de les dades, que publiquem a internet tota la informació necessària per assegurar el funcionament transparent de l'administració pública, és a dir, perquè la puguem avaluar, perquè puguem fer-ne l'escrutini i perquè la puguem, en definitiva, controlar. La llei estatal no es conforma amb aquest principi, sinó que diu, escolti, el que haurà de fer vostè és publicar, i fa una llista, en tres grans àmbits: informació institucional, informació de rellevància jurídica, informació econòmica o pressupostària o estadística. Però l'article 5.2, la llei estatal, va convidar als legisladors autonòmics a incrementar,
si ho volia, aquestes obligacions. Per tant, aquí les diferències són plenament legítimes. I els legisladors autonòmics, especialment el català, han acceptat de bon grat aquesta invitació i l'han portat fins a l'extrem. És a dir, a Catalunya s'ha dividit en 7 grans àmbits: la informació, contractació, convenis, subvencions, planificació i els altres que he dit abans, rellevància jurídica, econòmica, etc. De forma que hi ha més d'un centenar d'ítems d'informació que hem de col·locar. Molta d'aquesta informació ja l'estàvem subministrant, però molta d'altra no. O ho estàvem fent, però sense el nivell d'aprofundiment que ens demanen ara. Per posar un únic exemple que vam comentar aquí en una jornada que es va celebrar fa poc sobre la simplificació, el projecte de llei de simplificació administrativa. La llei catalana, l'article 10UF, obliga les administracions públiques, l'administració de la Generalitat i tots els obligats, a publicar tots els actes administratius, totes les declaracions responsables i totes les comunicacions prèvies, compte, que puguin tenir incidència en el domini públic o al servei públic. Jo crec que ningú de nosaltres les podem comptar, però són centenars o milers d'actes, declaracions responsables que s'hauran de publicar. I és només un exemple. Dins encara d'aquest àmbit de la publicitat activa, totes les lleis aposten per l'instrument del portal de la transparència com a solució tecnològica, plataforma internet, on es publicarà, on es visualitzarà tota aquesta informació. I tots ells preveuen la integració o la interconnexió del portal de l'administració responsable amb la informació d'altres administracions o subjectes obligats. El problema és que aquesta integració o interconnexió, en alguns casos, en la majoria, es planteja de forma voluntària, cas de la llei estatal, encara que es diu d'una manera una mica elíptica, i cas d'altres comunitats autònomes, però en el cas català hem optat per una solució més integrista, no integradora, perquè diu que el portal de transparència és organitzat i gestionat per l'administració de la Generalitat, diu, i també integra la informació a les administracions locals i altres administracions i entitats obligades. Per tant, aquesta integració és forçosa. Assenyala igualment que aquestes administracions i entitats poden crear portals propis, però diu que si ho fan, aquests portals s'hi haurà de donar accés des del portal de la transparència de la Generalitat de Catalunya i aquest accés haurà de garantir la integració i la interoperabilitat amb aquesta informació. Pel que fa al dret d'accés, l'altre pilar, l'altre fonament de la legislació de transparència, el dret d'accés a la informació pública, això a tot arreu es reconeix ex novo, amb caràcter general i amb una gran amplada, aquest dret, que insisteixo, jo sostinc almenys que fins ara no el teníem, article 12 de la llei de l'Estat, totes les persones tenen dret a acceder a la informació pública en els termes previstos a l'article 105b desenvolupats per aquesta llei. I llei catalana, article 18, reconeixement en termes similars a totes les persones, i quan es diu totes les persones vol dir totes les persones, però amb la precisió que aquest dret, en el cas català, es podrà exercir a partir dels 16 anys. Faig un altre punt, pel qui no ho sàpiga, a diferència de la llei estatal, que trae a causa d'un projecte de llei governamental que es porta al Congrés i es discuteix i al final es vota amb el suport d'alguns grups però no de forma majoritària, a Catalunya la llei de transparència es tramita a través d'una ponència conjunta de tots els grups parlamentaris que intenten arribar a un nivell de consens molt alt i lògicament hi ha una certa competició entre tots els grups per veure qui és més transparent o més exigent amb l'administració pública i d'això n'ha resultat una llei especialment potent. Especialment potent. Per això, gairebé totes les diferències de la llei estatal amb la catalana amb l'estatal és de a major, però no sempre. No sempre. Hi ha alguns casos en què no és així. Límits d'aquest dret d'accés. Totes les lleis del món de transparència tenen una llista taxada, més o menys indeterminada, de límits que permeten restringir o fins i tot denegar el dret d'accés. En el cas de l'Estat es recullen fins a 12 límits: la seguretat nacional, defensa, relacions exteriors, funcions administratives de vigilància, inspecció i control, i un que té gràcia, que és la garantia de la confidencialitat o el secret requerit en el procés de presa de decisions. No està malament. Aquest, com veurem, també l'incorpora. Hi ha legislació autonòmica, l'andalusa, la de la Rioja, diu quins límits hi ha al dret d'accés, els que digui la legislació bàsica. Però la llei catalana incorpora una llista pròpia de límits, ho redacta de manera diferent,
i no coincident. Per exemple, l'article 21c també recull aquest del secret o la confidencialitat. Diu, el secret o la confidencialitat en els procediments tramitats per l'administració pública, però afegeix, si el secret o la confidencialitat són establerts per una norma amb rang de llei. I algunes ho estableixen, però poques. En tot cas, el límit estatal no exigeix que estigui establert amb una norma amb rang de llei, cosa que sí passa a Catalunya. I el mateix es trobaran amb les causes d'inadmissió de sol·licituds, diferències de bulto, diferències importants. L'Estat diu que s'han d'inadmetre a tràmit les sol·licituds referides a informació que tingui caràcter auxiliar o de suport. Diu, com ara, notes, borradores, opiniones, resúmenes, com si fos poc important, eh? Notes, opiniones, informes entre òrganos. La llei catalana també ho diu, però diu sempre i quan no tinguin rellevància pública. A veure, les notes, els informes, tot això té sempre, o molt sovint, no? De rellevància pública. L'Estat obliga a inadmetre les sol·licituds que siguin manifestament abusives o repetitives. La llei catalana guarda silenci sobre això. S'aplica o no s'aplica aquesta causa d'inadmissió. Com s'exerceix el dret d'accés amb la llei estatal i amb les lleis autonòmiques? L'esquema és bastant similar, però hi ha diferències i algunes d'elles són també importants. Una sol·licitud que no cal motivar, no cal invocar cap norma, s'ha d'adreçar a l'òrgan que posseix la informació, cosa que no sempre serà fàcil d'interpretar, i normalment s'ha de resoldre en el termini d'un mes, pensin que altres països és 24 hores o 10 dies, la mitjana està en 20 dies. I si la sol·licitud és molt complexa, aquest termini inicial d'un mes, diu la llei estatal, es pot allargar un altre mes. La llei catalana diu que es pot allargar la meitat del termini inicial, que si és la meitat d'un mes, no sé si són 15 dies o... Bueno, la meitat. L'avantprojecte del País Basc diu que s'ha de respondre en 15 dies. Això ha de ser o no una solució bàsica? Això trenca o no l'estatut comú dels ciutadans o dels administrats o d'empreses que poden tenir seus a diversos llocs? No ho sé, però la qüestió és que s'està regulant d'aquesta manera. I, per tant, cal tenir-ho en compte. El tema potser més cridaner és el de la regulació del silenci administratiu. La llei estatal aposta pel silenci negatiu, en contra de l'opinió de totes les ONGs que es dediquen a aquesta qüestió, que tenen en el seu credo, com a primer punt, el dret a l'accés és un dret fonamental, segon, el silenci ha de ser positiu, perquè si no, el dret perd tota la seva virtualitat. Per això l'Estat fa la llei número 100, però quan fan una anàlisi substantiu, la col·loquen en el rànquing en el nivell 68. És de les últimes, però no per això passa a ser de les primeres en quant a potència, per dir-ho d'aquesta manera. Però aquí volíem tenir més rànquing, estar més amunt. Andalusia, La Rioja i Múrcia no es pronuncien. Extremadura i Navarra van apostar pel silenci positiu, però al ser prèvies a la llei estatal, es podria pensar que aquesta sent expost i sent bàsica, hi havia aquí un desplaçament, una derogació, no és derogació, però un desplaçament. Però la qüestió és que la llei catalana és posterior i aposta igualment pel silenci positiu. Un silenci positiu peculiar. Tot s'ha de dir, tret que hi hagi una previsió en contrari d'una norma en rang de llei i la solució aquella una mica urbanística de, en qualsevol cas, no es pot assolir el dret d'accés a la informació si la sol·licitud està afectada per algun dels límits d'aquell catàleg de límits. Qui decideix si està afectada o no està afectada i fins a quin punt ho està o fins a quin punt no ho està. No em faig l'anàlisi competencial, tampoc tindria temps, potser algun altre company de taula ho podrà fer, simplement els destaco que hi ha aquesta diferència, que és una diferència que crida una mica l'atenció. Accés a la informació, és a dir, una vegada has concedit l'accés, una resolució expressa o presumpta de concessió de l'accés, quan has de lliurar aquesta informació? Diu la llei estatal, article 22.1, que la informació la dones quan fas la notificació de la resolució. I si això no és possible, al cap de 10 dies. Diu la llei catalana, aquí no s'hi van fixar, que el lliurament de la documentació es farà en un termini de 30 dies. Bastant més llarg que l'inicial de l'Estat. Per això no els dic que no totes les diferències sempre són en més. Normalment sí, però alguna, i això encara és també destacable, és... la regulació estatal en algun cas puntualment és més favorable.
El tema de garanties, passo a garanties molt, molt ràpidament perquè queda poc temps. En tots els casos, lògicament, hi ha la garantia judicial. Davant de resolucions expresses o presumptes denegatòries, totalment o parcialment, podem anar als tribunals. En tots els casos es preveu, des de la consciència que els recursos administratius serveixen de poca cosa i menys en matèria de dret d'accés, s'aposta per la constitució de nous òrgans o organismes especialitzats, independents, per tractar d'afavorir o fer una funció una mica d'arbitratge o mediació entre l'administració i el ciutadà que ha vist denegada la seva sol·licitud. L'Estat aposta pel Consejo de Transparencia y Buen Gobierno, que és una nova administració independent, amb personalitat jurídica, tota la potència, pressupost, etc. És una autoritat independent, té un president i un consell o una comissió. Qui resol les reclamacions és el president, que és designat a proposta del ministre d'Hisenda i Administracions Públiques, tot i que fa un hearing parlamentari, però cosa que ha tocat una mica, per dir-ho així, el prestigi d'aquesta ordre. Altres comunitats autònomes fan el mateix. Aquí hem fet una altra cosa. Hem fet una comissió de garantia del dret d'accés a la informació pública, però aquesta estarà formada per 5 persones, que són els que resoldran les sol·licituds d'accés, designades totes elles per 3/5 parts del Parlament de Catalunya. En algunes comunitats autònomes creen organismes, és a dir, personalitats jurídiques independents, altres creen òrgans, es diuen comissionats, es diuen comissions de transparència, etc. Com a mesures institucionals, dins de les mesures institucionals, i acabo amb 2 minuts, tota aquesta feina que es gira pel conjunt de les administracions públiques ha portat a que aquestes lleis prevegin mesures de caràcter organitzatiu. El govern d'ahir mateix aquí es va aprovar, com saben, el comissionat per a la transparència i l'accés a la informació pública per coordinar tota aquesta matèria. Diverses lleis autonòmiques creen o preveuen l'existència de comissions interdepartamentals. La llei catalana no ho fa, però sí que ho va fer el decret 169/2014, 2 dies abans que s'aprovés aquesta llei, crea una comissió interdepartamental de molt alt rang, amb secretaris generals de tots els òrgans de màxim nivell de tots els departaments. I crea unes, també aquest decret aprofita per crear unes unitats d'informació per donar suport als òrgans dels departaments i a les persones que sol·liciten l'accés, unitats d'informació que estan a l'article 21 de la llei estatal, que la llei catalana no va recollir, altres lleis econòmiques sí que ho han fet, i per això aquest decret de creació de la Comissió Interdepartamental ha aprofitat per tapar aquest forat i crear aquesta cosa. Amb la qual cosa els diria, estem davant de l'emergència de noves funcions dins de l'administració pública, aquestes funcions estan creant nous òrgans de la funció, es va a l'òrgan, òrgans de caràcter especialitzat que segurament s'hauran d'assumir amb els recursos existents que tenim, però que és fàcil de pronosticar que amb el temps acabaran tenint una certa autonomia. No insisteixo en les diferències entre bon govern, bona administració, govern obert que presenten unes de les lleis, perquè aquí sí que la varietat s'imposa, i només els apunto ràpidament unes escasses conclusions. En primer lloc, com hem vist, la legislació de transparència no es dona únicament a l'Estat espanyol i a Catalunya, sinó a tot l'Estat, per dir-ho així, i en 3-4 anys, o en 2 anys sobretot. Hi ha coincidències molt importants que són normals qui siguin, perquè com els dèiem teníem a la vista l'experiència de 100 països que ens havien passat per davant. Hi ha però també diferències importants, d'aquestes crec que les més preocupants són aquestes de l'encaix entre la legislació bàsica i la legislació autonòmica, tant la catalana com alguna altra llei, la basca també té alguna previsió diferenciada. Tota aquesta legislació, la veritat és que comporta una dificultat interpretativa important, i com s'ha dit abans, hem d'esperar que se'n faci el desplegament reglamentari oportú, que aquestes lleis se sentin, es puguin consolidar i siguin interpretades no únicament per la doctrina científica, sinó també per aquests nous organismes, consells de transparència i, més endavant, per la jurisdicció contenciosa administrativa, i anem a establint criteris. És, sens dubte, una gran feinada, una gran feinada que ens pot arribar fins i tot a aclaparar, però que entenc que no ho ha de fer, que no ens ha d'aclaparar, d'una banda, perquè hem de ser conscients que anem molt tard i que per tant hem de recuperar
hem de recuperar camí i fer-ho de pressa, i perquè, en segon lloc, aquesta feina és una feina que farem tots junts a favor de quelcom tan important com és l'aprofundiment democràtic de la nostra societat i de les nostres institucions, i per tant no cal dir que val tota la pena. Moltes gràcies.